¿El ratón? Sí. Yo no sé tocar, pero... I el ruïder de les cordes ressona ahí dins de la caixa i fa la música. Més falta un altre. Tenim algun instrument de corda més? Quin altre tenim? No hi ha cap altre, mireu bé. La flauta és de corda? No. Quin altre instrument de corda tenim? Este? Què sona? La canteu amb mi? Molt bé. És de corda? A este no li sabeu con les cordes, perquè és elèctric. Però després, si tenim un ratet, pujarem aquí a dalt i mirarem les cordes, val? I este quin és? Era molt el saxo. I el saxo de quina família és? De corda, el saxo? De cordes? De vent. Molt bé. El fem sonar? Però no sap poquet. Quin soroll té? Tenim algun altre de vent? Este? Què és este? Quin és este? La flauta? És igual que este? Quina és la flauta, este o este? I este quin és? Quin és, David? Quin és? El clarinet és paregut al clarinet, però no és el clarinet. Es diu oboe. Oboe. I de quina família és? O si puc buscar? Si puc. Este costa molt. Jo no puc fer-lo bufar. Com es diu? No? Com es diu? Però com es diu? Oboe. Tenim algun altre de vent? Hi ha algun altre? La bateria és de vent? No. Quin altre instrument de vent? Eixe, i el meu no ningú. Este és de vent. Qui sap aquest instrument quin és? La trompeta? No, la trompeta. La dolçaina.
De? tambor de percusió. Molt bé, de percussió. Però esto té notes. Té notes, esta? Sí, fa, sol, re, mi, fa, sol, la, si, do. No, esta no té notes. Esta li peguem. Ara després vindrà Guillermo, que Guillermo sap molt de bateria i vos l'ensenyarà com es fa. Vale? Quin més tenim de percussió? El què? Este. Mire, vostès posen les cametes. L'ha portat? Qui l'ha portat? Alexandra. Este es posa entre les cametes. I és com un tabalet. Per tocar les manetes. Eixe no té baqueta per tocar-ho. Està molt xulo, Alexandra. Quin altre més tenim de percussió? Este. I com es diu este? El pandero. Quin més tenim de percussió? Este, i eixe com es diu? Senteu-se, acabem i després... Ara quan acabem jo vos deixo que toqueu un poquet els instruments que Este instrument com es diu? I de quina família és? De percussió. Té una baqueta i un triangle. Tenim més de percussió. Àlex! Tenim més de percussió. La bateria que ja l'han tocat. Estos dos chicos no tocaran el instrument. Ni Pau ni Àlex. La batería, el tamboret este, el triangle, el pandero, tenim més de percussió. Com es diu este? No, els platillos són este, el platillo és este. Com es diu estos? Els tambores en els dits. Aquests, són dits. Cromos, no són cromos. Crotals, que caben en les manetes. Tenim més de percussió. El tabalet. Vine, Pepe, toca'mos. Espera, senta't. Li ha portat Pepe. Tenim dos més. Tenim dos instruments més de percussió. El cascabel. Els cascabels ni són instruments de percussió. I un altre. Esto es mira, el cascabel es este. Y este es como si fuera una pandereta. I n'hi ha un que no l'hem vist, que és de vent. A veure qui sap quin és este. L'harmònica.
això, de percutir, de pegar. I és la base rítmica de tota orquestra musical. La bateria és la que marca el temps, si s'ha de tocar a pressa o s'ha de tocar lent. Val? Ara anem a posar una cançoneta ahí i jo tocaré el ritme d'aquesta cançoneta. D'acord? Sí?